Una estesa de creus vol recordar l'incendi més important d'aquest estiu. Va cremar unes 1.300 hectàrees al Bages i l'Anoia. Marc Sallarès, caporal dels bombers de Barcelona i veí de Sant Salvador de Guardiola, i que va participar com a voluntari en l'extinció de les flames, ha clavat fins ara unes 200 creus. Les ha construït amb els arbres cremats. Una reacció que li va suggerir l'impacte de veure el paisatge devastat després del desastre. Van venir al cap les platges de Normandia, on estan aquells mars de creus del desembarcament, i vaig voler recrear una mica la idea aquesta perquè l'espectador pogués tenir la sensació aquesta de desolació, de donar valor al paisatge que s'ha cremat i també com una mica com un ritual de dol. La intervenció que ha fet a prop de la urbanització de Cal Esteve ha rebut nombroses visites i reaccions ben diverses. Gent molt emocionada, gent realment... cadascú li dona la seva interpretació, que també és el que m'agrada. Hi ha gent que hi troba espiritualitat religiosa, altra gent troba un xoc molt fort, gent que ha vingut aquí a meditar, a dibuixar, a fer fotos. Aquesta tètrica postal és efímera i durarà fins que el vent i la pluja l'esborrin per sempre.